Ara que ja coneixem la interfície del calendari de Google, el que hem de fer és configurar-lo abans de començar a treballar. Anem a menú de configuració, sempre la rodeta, i configuració. I així tenim moltíssima informació. Per exemple, l'idioma que utilitzeu, la regió, és important perquè moltes voltes potser teniu com a país els Estats Units, etc. i això afecta l'horari. El format d'hora, recordeu que vos el podeu posar a MPM o la més típica ja de 24 hores, format de 24 hores. Més coses. La zona horària la seleccioneu ací, a més del país de dalt. Si voleu una zona horària secundària per si sou dels que feu viatges ací i allà, doncs la podeu fer. Més, si voleu mostrar el rellotge mundial, això ja cadascú, si no teniu molt de viatge no val la pena. I la durada predeterminada de cada esdeveniment. En el meu cas m'interessa que siguin 60 minuts, però podeu fer que cada esdeveniment, si soleu tindre reunions curtes, siga de 30 minuts, o si són reunions molt llargues, 90 minuts, això el que considereu. Però quan creeu per defecte, sempre vos marcarà la durada en el que hàgiu triat ací. Jo tinc en 60 minuts, cadascú que s'ho posi com vulga. Més coses. Esta opció vos permet acabar 5 minuts abans les reunions, però bé, és una qüestió simplement de gestió del temps. No li feu molt de cas. Més coses. Què més? En cada cita doncs, tenim la possibilitat de convidar gent i així podem marcar què farà per defecte de manera predeterminada. Doncs que puguen els convidats convidar altres persones i veure la llista de convidats, però no modificar l'esdeveniment. La cita que jo marque no la poden modificar, canviar d'hora, etc. Això ho faré jo. Això els convidats, correcte? Després podeu fer que quan vos conviden a una reunió se vos afilla automàticament al calendari o podeu fer que només se vos afilla si heu contestat a aquesta invitació a la reunió i heu dit que sí o que potser anireu. I les notificacions, doncs les alertes, que no estiguin desactivades, que estiguin en alerta. Més coses, podeu marcar si voleu veure els caps de setmana o no en la visualització, difumina un poquet els esdeveniments, les cites anteriors que ja heu superat. Si és dia 12, les cites anteriors al dia 12 estan més difuminades i així vos permet ràpidament amb un cop d'ull saber on esteu. Vos permet també tots els esdeveniments que vos han enviat i heu rebutjat doncs, que vos apareguen per si de cas voleu assistir després. Així indiqueu quin dia comença la setmana. Si ho teniu en el mode americà comença diumenge, per tant és convenient canviar-la a dilluns. La vista personalitzada de 5 dies vos permet veure només els 5 dies de faena, o podeu fer una vista personalitzada de 2 setmanes, ja ho configureu com vulgueu vosaltres. I en la part d'esdeveniments de Gmail, si algú vos convida per Gmail o, per exemple, vos apareix un tiquet d'avió en Gmail, etc., si teniu marcada esta casella, el que farà és afegir-se al vostre calendari automàticament. Després teniu una manera també de marcar que si algú vos convida a una reunió fora del vostre horari laboral, que el marqueu així, dilluns, dimarts, tal, fins divendres de 8 a 3. Doncs si algú vos convida a una reunió a les 4 o a les 5, li arribaria un avís i li diria esta persona no està en horari laboral. Doncs això es fa fent clic així. I poqueta cosa més per al mòbil que no té cap misteri. Aquesta és la interfície de la configuració.